Mollet ampliarà el servei de neteja pels pròxims 3 anys. S'ampliaran els equipaments que els netejaran i les hores i el sou del personal. Una sèrie de punts que s'han aprovat durant la darrera sessió plenària amb 12 vots a favor i 13 abstencions. L'Ajuntament de Mollet traurà licitació al contracte del servei de neteja pels pròxims 3 anys. Amb un pressupost de més de 8 milions d'euros, un dels punts més destacats és l'ampliació d'hores del servei, que creixerà en més de 8.000, a les quals se li sumaran 1.350 més de serveis especials que es facin de manera puntual. Aquestes mesures permetran la neteja de nous equipaments de la ciutat i altres serveis addicionals, com els mòduls de l'Escola Municipal de Can Vila o la comissaria de la policia local. En total es treballarà a prop d'una quarantena d'equipaments de la ciutat. L'empresa que es faci càrrec d'aquest servei haurà de respectar les condicions del conveni amb el sector. El nou contracte haurà de complir, evidentment, el conveni nou del sector amb l'increment salarial corresponentment pactat. També, evidentment, el nou contractista té l'obligació de subrogar les treballadores actuals. La proposta s'ha aprovat durant el darrer ple municipal, amb els vots a favor del Partit Socialista i Vox. Ara Mollet Esquerra i Esquerra Unida i Alternativa, Mollet en Comú Podem, Partit Popular i Junts s'han abstingut en aquest punt. És possible proporcionar aquest servei amb una millor qualitat, amb un cost econòmic més reduït, a més de garantir millor condicions laborals i la continuïtat dels treballadors i treballadores mitjançant la seva incorporació a la futura empresa municipal que nosaltres defensem. Ya lo dije en el 2016, no es nuestro sistema la externalización, ya que las empresas de servicios, que normalmente son grandes constructoras, casi todas, normalmente hacen pérdidas de derechos laborales, contrataciones de jornadas mínimas y parciales y salarios precarios. Va a cobrar la posibilitat de que la gent que està a mitja jornada pogués tingués prioritat si els convengués de que poguéssim dedicar les 8 hores en vez de la mitja jornada abans de contractar un altre personal. Sí que ens heu explicat moltes vegades doncs, una mica com funcionaríeu, però encara hi ha dubtes a l'aire, com per exemple quin seria el calendari d'aquesta licitació, quant temps hauria de durar, quins són els plantejaments que hi ha, i és per això que el nostre grup municipal doncs, farem abstenció. El nou contracte del servei de neteja també preveu que en les substitucions s'haurà de prioritzar aquelles persones en risc d'exclusió social.